Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. Diumenge 29 de durant l'any. Text de l'Evangeli. En aquell temps, havent-se retirat els fariseus, tingueren consell per tal d'atrapar-lo en alguna paraula. I li envien els seus deixebles amb els herodians, dient: Mestre, sabem que ets veraç i que ensenyes el camí de Déu en veritat, i no et deixes portar per ningú, ja que no mires les aparences de les persones. Digues-nos, doncs, què et sembla? És lícit pagar el cens al Cèsar o no? I coneixent Jesús la maldat d'ells, diu: Per què em tempteu, hipòcrites? Mostreu-me la moneda del cens. Ells li portaren un denari. I ell els diu: De qui és aquesta imatge i la inscripció? Li responen: De Cèsar. Llavors els diu: Torneu, doncs, les coses de Cèsar a Cèsar i les de Déu a Déu. Comentari. Pare Antoni Pou, monjo de Montserrat. Torneu, doncs, les coses de Cèsar a Cèsar i les de Déu a Déu. Avui se'ns presenta a la nostra consideració una famosa afirmació de Jesucrist. Torneu, doncs, les coses de Cèsar a Cèsar i les de Déu a Déu. No entendríem bé aqueixa frase sense tenir en compte el context en què Jesús la diu. Havent-se retirat els fariseus, tingueren consell per tal d'atrapar-lo en alguna paraula. I, coneixent Jesús la maldat d'ells. Així doncs, la resposta de Jesús és calculada. En escoltar-la, els fariseus van quedar sorpresos i no se l'esperaven. Si clarament hagués anat en contra del Cèsar, l'haguessin pogut denunciar. Si hagués anat clarament a favor de pagar el tribut al Cèsar, se n'haguessin anat satisfets de la seva astúcia. Però Jesucrist, sense parlar en contra del Cèsar, l'ha relativitzat. Cal donar a Déu el que és de Déu, i Déu és Senyor, fins i tot, dels poders d'aquest món. El Cèsar, com tot governant, no pot exercir un poder arbitrari, perquè el seu poder se li és donat en penyora, com els servents de la paràbola dels talents, que han de respondre davant del Senyor de l'ús del seu argent. En l'Evangeli de Sant Joan, Jesús diu a Pilat: No tindries cap potestat sobre mi si no se t'hagués donat de dalt. Jesús no es vol presentar com un agitador polític. Senzillament, posa les coses al seu lloc. La interpretació que s'ha fet a vegades de Mateu 22-21 és que l'Església no s'hauria de ficar en política, sinó només ocupar-se del culte. Però que eixa interpretació és totalment falsa, perquè ocupar-se de Déu no és només ocupar-se del culte, sinó preocupar-se per la justícia i pels homes que són fills de Déu. Voler que l'Església romangui en les sagristies, que es faci la sorda, la cega i la muda davant els problemes morals i humans del nostre temps, és prendre a Déu el que és de Déu. Benet XVI va dir: La tolerància que només admet Déu com a opinió privada, però que li nega el domini públic, no és tolerància, sinó hipocresia.